Ràdio Sant Boi, la República Santboiana. Amb l'Amadeu Alemany. L'espai de l'home curiós. Les 10:25 per ser exactes. I continuem fent dimarts, avui que és el Dia Mundial del Teatre, amb algú que de teatre no en fa massa. Home, no en fa massa amb el sentit de que ell és molt seriós amb les coses que explica, per inversemblants que semblin. Molt bon dia, Ireneu. Molt bon dia, Amadeu. Què tal anem? Bueno, per aquí, sí. No, la veritat és que teatre n'he fet poc. Sí, tot sigui dit, algun cop a l'institut i tal això, però n'he fet poc. Sí. Bueno, però vull dir que tot el que expliques és no, això sí. És real, és real. I mira, els més fidels al programa ja ho saben, que a la secció de l'home curiós hi poden trobar aquell, diguéssim, capítol a part, però sempre molt lligat amb aquest programa, que és el Memento Mori, un espai virtual on trobareu tots els seus articles i curiositats, i que ja s'acosta als 3 milions de visites de xafarderes i xafarders. Ireneu, el títol de la història d'avui és ple d'escuma, de bombolles, molta, de les que alegren el paladar, però del tot bèl·lica. I deixa'm dir-ho d'aquesta manera. Fixa't com es titula. Bé, fixa't, tu ja prou ho saps, Ai, no sé, quina sorpresa. Ai, què serà? No sé, què serà? Fismes, 1918, quan el xampany va decantar una guerra mundial. Inversemblant història, com sempre, però sobretot perquè el xampany o el cava més aviat estan pensats per acompanyar bons àpats i donar certa alegria, no per influir en afers tan bèsties com una guerra a nivell planetària. Efectivament. O sigui, això també hem de dir que és xampany. En aquest cas és xampany, no estem parlant de cava. No, xampany. No, però vull... Cava és això d'aquí casa nostra, això no. Que tant el xampany com el cava han estat pensats una mica per alegrar el paladar. No, però aquí ara veureu vosaltres que... Perquè això de Fismes, què vol dir, això de Fismes? Fismes és un poble de la Xampanya. És un poble de la Xampanya francesa. O sigui, estaria, com diria, uns 100 quilòmetres al nord-est de París. Val. Tota la zona aquella, doncs això, doncs queda entès. Doncs mira, ara t'ho explico. Més enllà de la tragèdia que suposa qualsevol guerra, que és el que comentaves, doncs la realitat és que totes elles hi ha moments que quedaran per a la posteritat per los ridícules o hilarants que arriben a ser. O sigui, clar, heroïcitats, dramatisme, estratègies, tenacitat. En un conflicte bèl·lic, doncs l'ésser humà es mostra amb tot el seu esplendor, tant per dalt com per baix. O sigui, aquí hem parlat també de lo de quan el Nadal va parar la Guerra Mundial, aquell cop, el 1914, que es va parar tota la Guerra Mundial perquè era el Nadal, o també per baix, o sigui, tant per dalt com per baix. O sigui, aquest crec que no l'hem explicat, però ja ho explicaré, els asteques, els sacrificis humans i els salvadors conqueridors espanyols. Fantàstic. O sigui, sí. Ja veureu. Doncs, clar, sense oblidar-nos de qualsevol dels seus passos intermedis, o sigui, podràs veure el millor i el pitjor de l'home. Això fa que davant la pressió i la necessitat, doncs, les persones actuïn de formes molt rares. Ja ho pots dir-ho. Donant curs als seus baixos instints, encara que facin posar-se les mans a la cara a propis estranys. Sí, és allò que dius, mare Déu senyor. Pues sí. Tal és el cas que va passar durant la Primera Guerra Mundial al front occidental, o sigui, més cap a França, quan les tropes alemanyes en ple abans van topar amb un singular botí que va acabar per marcar el destí final de la Gran Guerra. Ara si ja hem parlat de xampany, doncs ja ho podeu imaginar. Ja ens ho imaginem, Allò que dius, cogieron una cogorza que... Bueno, per ahí van les coses. Bueno, primavera de 1918, anem a posar les coses a lloc. Si bé els russos havien abandonat la Primera Guerra Mundial per causa de l'èxit de la Revolució Bolxevic, doncs alliberant Alemanya de sostenir el front oriental, el desgast de 4 anys de conflicte, totalment estèril, tot s'ha de dir, doncs havia portat al límit a tots els països en lliça. La guerra de trinxeres, que s'havia demostrat un simple escorxador humà, doncs enmig d'un fang immens, que de fet els cossos de 40.000 soldats britànics mai van aparèixer, engolits pel fang. Sí, ja estem dient no era allò que era un toll de fang, no. O sigui, 40.000 soldats britànics van desaparèixer allà al mig, no els van trobar ningú. Impressionant. Sí, doncs el bloqueig dels aliats i les revoltes socials internes van fer que el general Erich Ludendorff, màxim poder a Alemanya juntament amb Paul von Hindenburg i sota el Kaiser Guillem II, davant la impossibilitat d'aguantar molt més, doncs decidís donar un cop definitiu per trencar el front i decantar finalment la guerra del costat alemany. O sigui, va dir, mira, o caixa o faixa, aquí anem a totes, ens la juguem. Bueno. Doncs sí. Així les coses, doncs l'alt comandament alemany va decidir atacar amb totes les seves forces, aprofitant els reforços provenents de l'exim front oriental, doncs uns quilòmetres al sud d'Ypres, a Bèlgica. La idea de Ludendorff era, atacant un punt feble entre les tropes franceses i britàniques, doncs aconseguir un accés al canal de la Mànega i trencar les línies de proviment del
dels aliats. L'avanç es va dur a terme, però quan estaven a 35 quilòmetres de Dunkerque, doncs van topar amb els anglesos que van aconseguir frenar-los. Ja. Clar, davant de tal inconvenient, Ludendorff, entestat en seguir amb la campanya, el tio va dir a por ellos, doncs va decidir enviar el gruix de les seves tropes doncs, a la regió d'Esne, i poder arribar a París. O sigui, treques al front i vas cap a París. Objectiu, que seria un cop mortal per a les esgotades i desmoralitzades tropes franceses. Clar, hem de comptar que ja era cap al final de la Primera Guerra Mundial i que estaven tots esgotats. Ja portaven 4 anys això i allò no es podia aguantar gaire més, ni de forma en persones, ni econòmic, ni polític, no s'aguantava allò i en qualsevol moment doncs, havia de patar. I aquí els alemanys doncs, van decidir, mira, doncs... ho rebentem tot. Ho rebentem, mira, o tombem cap a una banda o tombem cap a l'altra. Clar, així les coses, el 27 de maig de 1918, doncs Ludendorff llançà un atac sorpresa contra posicions franceses situades entre Reims i Annecy, que provoca que aquests es retirin desordenadament. Els aliats, clar. Home, clar. Clar, no es retiraran ells, no? No. D'aquesta manera, els alemanys, en un sol dia, són capaços d'avançar 15 quilòmetres controlant diversos ponts estratègics. Estan a només 130 quilòmetres de distància de París, de manera que l'objectiu, gràcies a l'efecte sorpresa, doncs, clar, havien aconseguit mantenir-lo en secret fins a unes poques hores abans de llançar l'atac, doncs apareix com a assolible. O sigui, mira, podem arribar a París. I si ja arribes a París, doncs ja dones el cop de gràcia. No obstant això, doncs un combatent inesperat es va liar amb els francesos, el que hem dit, el xampany. El xampany. O sigui, Le Champagne. Sí, que de fet estaven a la comarca de la Xampanya. Els subministraments alemanys, a causa del bloqueig comercial a què eren sotmesos pels aliats, doncs era molt dolent. Els soldats, mal alimentats, no dubtaven assaltar els pobles que anàvem conquerint i emportant-se d'ells tot el menjar i beguda que ells trobaven. O sigui, en comptes de portar-se tota la riquesa i d'això, per ells la riquesa era portar-se per allà un pernil. No? Sí, estava molt malament. Ja et dic que era ja cap al final de la Primera Guerra i estaven molt malament tant l'un com l'altre. Encara que, quan en arribar a Fismes es van topar amb les caves plenes de xampany francès, doncs la guerra, per aquells malparats soldats alemanys, va passar a ser una autèntica festa flamenca. El que comentaves, no? Van arribar, tu imagina't, allà assedegats, allà patint la guerra, allà de mala forma, i arribes i et trobes a un llogarret allà i resulta que està ple de xampany. Hombre, mira, a bodes en convides, que diuen. Sí, ho pots dir-ho així. Bueno, a veure, Fismes, que és una petita vila d'uns 3.000 habitants durant la guerra i distant poc més de 100 quilòmetres al nord-est de París, doncs es troba a la històrica i vitivinícola província de Champagne, bressol del xampany, que els seus camps es dediquen des de l'edat mitjana al cultiu de la vinya. O sigui, ja portaven temps. Per això és tan conegut. Això significava que sent primavera avançada en aquells moments i malgrat les infinites dificultats de portar les feines del camp, doncs estan tan a prop del front, doncs quan els alemanys van arribar, les caves tenien a punt la nova producció de l'any. Clar, ells estaven a la rereguarda, més o menys a prop del front, però els pagesos havien de continuar menjant, de tal forma que continuaven amb les seves feines de pagès mal que podien. Clar, soldats desesperats i alcohol a lliure disposició, doncs merder assegurat. Sí, ja vam parlar amb jo de Caransebes a la batalla més idiota de la història. Ja ho vam explicar. Ho recordem. Sí, i efectivament, doncs així va ser. Així es van marcar. El dia 30 de maig, l'alt comandament alemany rep una notificació segons la qual resulta impossible l'abans de les tropes a través de Fismes, pel fet que el poble està ple de soldats borratxos i ampolles de xampany pel terra. O sigui, com estaria el poble? Com estaria el poble, Somorra i Gomorra, no? Bueno, sí, suposo que els hi faltaven les dones, però els homes estaven allà i alcohol a lliure disposició. Doncs els homes... Clar, els soldats, havent descobert els cellers a vessar de xampany de la temporada, doncs havien començat a veure com cosacs agafen una descomunal turca col·lectiva, a la qual s'anaven sumant els soldats que anaven arribant. O sigui, tal com això, els primers que van arribar, hosti, està tot això tot ple de xampany, no? A la fiesta! Segons anaven arribant, tothom allà afegint. Mira, tenien totes les caves, les tenien plenes, doncs mira, fot-li que és de Reus. Doncs l'abans, fins a aquell moment, que era imparable, doncs d'aquesta manera es va veure frenat de cop.
Ludendorff estava més cabrejat que una mona, però donada la situació no li va quedar més remei que esperar unes hores a que se'ls passés la borratxera per seguir l'abans. Clar, una espera forçosa que es va determinar, per sort o per desgràcia, vital. Clar, o sigui, I tan vital. Clar, si tu vas allà a tota castanya cap al front i resulta que arriba un moment i el front es para, o sigui, l'avançament aquell que portaven, tan bèstia que portaven en un dia, em penso que era que havien avançat 15 quilòmetres, doncs resulta que es van trobar que de sobte quedaven parats de cop. Raca! Hòstia, què ha passat aquí? Clar, aquesta petita aturada per la tranca que van agafar els soldats teutons doncs, va permetre que les tropes franceses en retirada doncs, es reagrupessin i amb l'ajut de divisions americanes doncs, iniciessin diversos contraatacs que van acabar per frenar l'avanç alemany. Ludendorff, a causa del fracàs de l'ofensiva, clar, havien mort 125.000 alemanys a dia 4 de juny, doncs es veu obligat a canviar l'estratègia, movent de nou les zones d'atac, obsessionat en aconseguir una victòria decisiva que donés la volta a la truita. Però que a cada minut que passava doncs, li quedava més lluny. Victòria que de fet mai va arribar i que va acabar per fer-ho dimitir del càrrec l'octubre de 1918, poc abans del final de la guerra. S'entén. En definitiva, que per molt que els grans estrategs facin puntes de coixí per a guanyar una guerra, en tant que el factor humà ha de ser el factor clau per assolir els seus objectius, qualsevol planificació s'anirà en Norris més aviat que tard. I és que, agradi o no, l'ésser humà és abans de res humà. I amb una ampolla de xampany a la mà, o cava, aquí seria el cava, ja ni en parlem. O sigui, no, ni en parlem. O sigui, que si de cas que li preguntin a Ludendorff a veure què pensava del xampany. Molt bé. O sigui, li van fotre totalment l'avançament, que ja veia que arribem a París, doncs, apa, res, es va trobar amb les caves plenes de xampany i al final doncs, va sortir tot el tir per la culata. És el que passa, és l'alegria del xampany, que de vegades... Sí, allà. Jo et dic una cosa, si totes les guerres acabessin així, encara ens en sortiríem... Bueno, el problema està que no hagués passat això doncs, als 2 dies d'haver començat la guerra, i que se'n van haver d'esperar 4 anys per arribar a això, no? Dius, home, no sé jo. Brutal. Com sempre, una història que dius inversemblantment real. Sí. Així mateix. Efectivament. A les trinxeres, vinga, fot-li. Si l'estàs passant tan malament i resulta que et trobes allà unes ampolles de cava, dius, hola, fot-li. Fot-li, que no ens estem de res, no? No se'n van estar de res, a veure aquí. Anava el general a dir-los que no ho fessin, no? Clar, el que passa que després estaven tot l'exèrcit alemany estava amb una turca d'un piano, no? Sí senyor. Bé, escolta'm una cosa, gràcies com sempre per aquesta nova història, i insistim, de vegades semblen tan surrealistes que algú es pot pensar, escolta, aquest home s'ho treu de la mànega. No s'ho treu de la mànega. No. Investigacions del tot precises del senyor Ireneu Castillo. Efectivament. Escolta'm, que passis una bona Setmana Santa. Gràcies, igualment, a vosaltres. I que no sigui un calvari. No, clar, la Setmana Santa normalment no sigui un calvari. Em posaré un parell de cigrons a la sabata i així farem penitència. Però cigrons tous, posa't els tous. Hòstia, no, que després m'he de rentar, deixa, més fàcil els altres. O sigui, pateixes una miqueta i ja està. Bueno, fes el que tu creguis convenient. I et diré una cosa, això del xampany no sé si té molt a veure o no amb el que ara parlarem amb els nostres amics de CNR veterinaris, els nostres veterinaris de confiança, ja ho sabeu, perquè cava amb els gossos, el xampany no se li don. Però avui et recordo... De tot hi haurà, De tot hi haurà. Avui ens ho explicarà el nostre amic Isaac Carrasco. Molt bon dia, Isaac. Molt bon dia. L'espai de l'home curiós.